Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magassí de la i estem així, en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia. Avui us proposem dos continguts. Per una banda, si ens acompanyen des d'allà de ja fa un temps, així en el magassí, coneixeran a Ivan Herrero, que és un jove de Gandia eh, que estava, recorda aquesta història, que estava realitzant la seva tesi doctoral a Holanda en una de les seus de la NASA. Doncs bé, eh, com que ens hem assabentat que està finalitzant la seva tesi, hem volgut saber com li va que hi ha de novetat en la seva aventura en Holanda, en la NASA, ni més ni menys. Se s'ocultarà després, però abans, una altra proposta. Anem a parlar de tradició, de tradició de la mà del grup de danses Brials i Postisses, que és un dels grups de danses que existeix aquí, a la nostra ciutat, a Gandia. El parlar de grup de danses no és només parlar de ball, parlem d'indumentària, parlem del de, que d'una de tradició eh, que es ve de molts anys enrere i cada vegada hi ha més interès eh, per aquesta tradició de les danses i sobretot de les danses al carrer. Deia, grup de danses, brials i postisses. No vaig a parlar jo d'aquest grup, sinó van a parlar-nos eh, alguns dels seus membres que ja ens acompanyen. Amb nosaltres, eh, Claudi Gregori, que és el secretari del grup. Bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya, en este cas com a relacions públiques, Aure Galant. Aure, bona vesprada. Hola, bona vesprada. I allí a l'altre costat del grup ens acompanya la, la mestra, Paqui Escribà. Paqui, bona vesprada. Bona vesprada. I el president del grup, Domingo Baix. Domingo, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, jo he dit al principi que el grup de danses en i postisses és un dels grups que està a Gandia. Porteu, deia jo oficialment, 4 o 5 anys, però darrere de vosaltres, i voleu que sigui una xerreta, que m'ho comenteu entre els quatre, darrere hi ha molts anys més dedicats a la, a la dansa, no? Jo no tants, eh? jo va ser una preocupació de fa això, 4 o 5 anys, que tinc unes inquietuds per les arrels, els orígens de valencians, no? Sí. I i sempre m'havia cridat l'atenció la dansa. I la meva dona i jo vam decidir sí, anem a apuntar-nos a, a la dansa. Ella es va poder apuntar, jo per qüestió d'horari no vaig poder, fins fa dos anys o tres que em vaig apuntar a, a ensenyar-me la la dansa, no? I és una... I està cada, cada vegada més el cuquet. això coquet. Enganxa, això enganxa. Enganxa molt, eh? Enganxa molt i, i, sobretot a, a, les, a les mestres que tenim que mm. enganxa encara més. Eh? Veure, una de les mestres és Paqui. Paqui. Jo crec que teniu, teniu una bona valoració, una bona valoració d'ella. A veure, eh, estem parlant d'això, d'un món eh, que és tota una tradició, i jo crec que hauria de ser d'estudi obligatori en els centres escolars el tema de la tradició de les danses. Donc, no? Sí, sí, deuria ser, perquè a més sempre, ai, vaig a ballar, I, i sí que balles, ah, doncs pues, dansa del ventre, o sevillanes, doncs mm, pues no, n'hi ha la nostra dansa, que és molt important. Deuria d'impulsar-se en les escoles, jo penso. Mm -hmm. Que tu com a mestra eh, estàs més que conscienciada d'aquesta de de necessitat que hi ha als centres escolars o no? d'aquesta part de la nostra història. A veure, jo porto, per el que dieu abans de, de quant de temps portem, jo porto vora 20 anys. Uh -huh. Des de, el meu primer contacte va ser el dur a la meva filla, va vindre a l'escola una extraescolar que era danses valencianes, la xiqueta es va apuntar, es va acabar perquè anaven o tots, és el que passa, o van tots els amiguets o no va ningú. Sí. Se va quedar clar. ella soles, i aleshores va ser quan jo vaig entrar en contacte en el grup Roig de Corella, de Gandia, ah. que és on jo vaig començar a ballar, on vaig portar a la xiqueta, la xiqueta es va cansar, jo ja tenia el veneno dins, i ahir ja, ja... A no partir d'ahir de ja no vaig parar. <laughs> Clar, i jo penso que si el que en aquell entonces la meva filla tenia en escola, estiguera avui, no cal que sigui una assignatura obligatòria, però oferir-ho i conscienciar als xiquets que, que i sevillanes, com es diu, ballet, la, la no que siga. Jota. siga. La Jota Aragonesa, bueno, pues tenim Jota Valenciana i tenim boleros sí. i tenim fandangos i tenim seguidilles i si des de xicotets ho entraren i ho conegueren, sí. perquè després ja quan un xiquet complís una edat i té aquesta inquietud, a lo millor és del costat són que, ai, mira, i si és un xic, que no és una xica, claro. ja... Muerte que ni se lo currisca. Exactament. Kai, però vosaltres esteu eh per el grup de tas els primers impostices, eh comentem-me, bueno, el president, el senyor president, des de quan eh, 45K existís el el grup? Sí, fa Arriba el micro 5 que s'ha. Sí, cans segur. I i abans, pues ja fem algo també, però bueno, un poc més fora de <laughs> fora de lloc. Ah però ja més en sèrio farà cinc anys. Si mm. I jo suposo que durant aquests 4 o 5 anys eh, sou conscients de que cada vegada, per allò de l'interès eh, que hi ha eh, per part de diferents sectors de la població, sobretot ajuntaments, administració pública, són cada vegada col·lectius que vos requereixen per a que participeu en, en festes, cada vegada teniu més, més bolos, per dir-ho d'alguna manera. Sí, per sort les tradicions estan ara en alça, la gent vol mantindre i vol recuperar, i aleshores sí que se nota un increment d'interès per part de també les entitats en poder incorporar a les festes aquest tipus de tradicions. Sí. sí. I a més, estem parlant de, del grup de brials, de danses, brials i postisses, i haiem hem de parlar de la dansa del set històric, eh, que en guanya ha sigut la quarta edició. Eh, Comenteu-me, suposa que tot un goig de que ja siguen quatre anys els que tenim la dansa del centre, del centre històric i de què estem parlant quan parlem de la dansa del centre històric? Vale, pues estem parlant de lo que és, lo que és dansa de carrer. <laughs> dansa de carrer, que és un, és un ball, és, és l'expressió del poble, podem dir la primera expressió popular que este coneixement de, del poble en el carrer, ballant ah. per commemorar qualsevol festa, qualsevol cosa, pues, i així en el carrer a ballar. I, i és, així pues, tenim la nostra dansa, la dansa de Gandia, per exemple, és un, nostre, de, de, particular, de Gandia. Sí. El Real també diu que és pel estil. Sí. Eh, hi, ha, hi ha un poc de controvèrsia Gandia i el Real, <laughs> però bueno. I està lo que és la dansa de carrera, dansa de, de plana, que la gent balla, va tocant el sainat la gent va ballant, caminant, caminant, van ballant, van fer diferents passades, uh -huh. I és eh, el principi de tot, podem dir-ho. naixen que hi ha tots els balls que han pogut vindre. El nostre mestre de xàtiva, sí. bueno, no ho dic nosaltres, actualment eh, tenim, estem en el grup este, que estem intentant alçar-lo, però portem quasi deu anys en l'escola de danses de xàtiva. Ah. Entonces, clar, sí. és d'allà collim i ací... <laughs> Lo que sí. t'ensenyes en un lloc, però això te diria jo que no... no, no que hi ha molta ten... connexió entre... Sí, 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 sí. no n'hi ha quasi, molt poquets que estiguin sols en un grup. Mm. sempre vas... Nosaltres ja t'he dit abans, el primer contacte va ser en Roig de Corella, després ja per amistats i per més inquietud vam anar a l'escola de Xàtiva i jo, Enric, perquè sempre dic, els dic allí que el que tenim en Gandia és una sucursal, <laughs> perquè el que aprenem allí... Per això dic que eu no som... Ho cap cap a Molt, cap bé, molt bé. Això sí. és enriquidor, no? És clar, compartir... Clar, i és per lo que estava dient que... que... Tot el que cull en un lloc, eu, eu, ho transmetixes en un altre. Clar, altre. I per lo que dia ell de la, de la dansa de carrer. El nostre mestre deixat i va dir que la dansa és la mare de tots els valls, i és de veres. Mm -hmm. I és de veres. Nosaltres quan ensenyem a persones que venen per primera vegada, el primer que ensenyes és el pas pla, que és la dansa de carrer. Quatre passaetes, però és que encara tu tires a fer un fandango, o tires a fer un bolero, i fas, mireu el passejet, que és el que diria en l'estribillo, és pas ah. pla, que ja t'ho has ensenyat abans per fer-la dansar. Sí. Passa saps? I entonces a cada vegada és acumulatiu, com les matemàtiques. Clar, tu, quan la primera te costa molt, però després ja vas... Ja va rodant de soles. Això és com aquella que han de eh, Aure, no, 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 que massa fàcil bueno. ho posa. Te, te, tot és qüestió de pràctica, suposo. Tot és qüestió. Mira, jo sempre m'havia agradat i, i sempre ho mirava perquè... Jo he vist que sí fa molts anys en Gandia, però jo en veritat soc del Xemessí. Un poble de tradició, sí. també Té molt, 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 molta, molta, molta tradició. Molta, si molta. no, ahir tens la Mare de la Salut. Entonces, allí, que és patrimoni material claro. de la humanitat. Entonces, allí sempre s'ha... La dolçana, el tabal, les danses... Pues, tot això sempre s'ha continuat molt. I jo les mirava en la processó ballar i feia... Ballaria, però uf, no sabré. No, jo és que això és que el de quin capaç, no sabré. Bé, bueno, així anava a passar el temps, ma mare també ballava i entonces jo tenia ahí l'espineta de dir, jo voldria saber. Total, que un dia me vaig trepassar una veïna que anava a ballar i me vaig anar en ella i jo vaig començar en un altre grup i per després horaris i tal, pues em vaig passar en ells, que m'han acollit fenomenalment, i com tenim nosaltres, diguem, la millor mestra, bueno, bueno. pues al final sí que ha après, sí que ha après alguna cosa de fer, però, claro, a mi me resulta un poc difícil perquè jo, per coordinar els moviments i tal, però que sí, balles i te ho passes superbé, fas exercici, conserves les tradicions, per mi és el que m'obriguem. Això suposa, perquè ja és com una família, no? Sí, és, eh, sí, és Suposa que quan el desplaces també, que els preparat, el preparar, els assajos, eh, tot això va ser una, una jo família. Jo soc un principiant, eh? Jo començava fa poc i, i jo... És el novato del grup. Sí, De, qüestió de, de, de ballar, jo al principi pensava, eh, això és més difícil que saber física quàntica. Però això és molt complicat, però sí, sí. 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 cada uns anys, les mestres, la filla de, de Pac i, i de Domingo Maria, una professora estupenda, jove, i la, la, passió dels pares, i mos ensenya estupendament. Eh, és, que tenen un parell de minutets, simplement, ja. Eh, sempre es queden, curtes les, les, entrevistes. Una cosa, jo deia al principi, parlem de, de tradició, però no només de tradició, de ballar, perquè eh, vosaltres també feu una recuperació, suposa, molt més allà de la dansa en si, sí. perquè estem parlant també d'idumentària, de, de joieria, és a dir, de l'atrezzo, per dir-ho d'alguna manera, sí. és molt més que una simple, un simple bai, no? el, el que vosaltres recupereu. A veure, el que intentem és, a hi ha molts actes que no requereixen indumentària, mm. que nosaltres ens mos convidem o convidem a una festa, un sarà, un esmorzar i ballem, tal qual anem avui en dia, perquè això també hi ha que dir-ho, el folclore i la tradició no està renyida en la modernitat. Clar. Jo me fique uns vaqueros unes deportives i me'n vaig a ballar, i tot el matí ballant i m'ho passe bomba. Una altra cosa és anar a fer una festa, un acte que ja n'hi ha, ha coses que sí que requereixen per guardar la tradició i per fer-ho més lluïdor una indumentària. Ahir és on intentem, per mig dels llibres o per mig de gent que sap més que nosaltres, pues, el que tenim fet ja ho tenim fet, però si anem a fer-se alguna cosa nou, és el que parlem sempre en el grup. Sí. Anem a veure quina tela comprem, anem a veure de quina manera t'ho vas a cosir, t'has de fer unes arracades, anem a veure quines te pots comprar. Claro. Clar, Pero per ser fidels... Saber-se fer un també. Saber-se ah, pentinar. Ahí está, tamé, saber pentinar. pentinar. sí, uns en altres... Claro, el sí. maquillatge, perquè no vas a posar-te un tipus de maquillatge que desentore massa en, l'època. Això és un en poquet de sentir Això és un poquet de Ahí sentir comú. Anem a veure, si jo porto les ungles blaves perquè ara s'estilen i me vaig a vestir, me les vaig a llevar lo primer. Sí. I no, <laughs> el no vaig a portar un rellotge o una corretxeta de cuir, no. A veure, això és es un poquet de sentit. Això és com si una pel·lícula que dius, una es... pel·lícula de romanos, però pues no, no te me pongas al reloj. Exactament. No és fàcil perquè la indumentària valenciana, la xolleria nostra, totes les coses aquestes no no són barates. Claro. No pots obligar a la gent a fer unes inversions en unes coses, però sí que vols anar el més fidel possible, no mesclar segles, un pentinatge en arracades diferents, cossos però és un poc complicat i aleshores ha d'anar un poc, poc a poc, sí, lentament, mira. perquè a la gent tampoc la vas a deixar de que no vagi, perquè no vaig a indumentar correctament. Està en compte de poc a poc, doncs, segons sí. les, les possibilitats, està est en compte més o menys, però la qüestió és que es treballa, sí, eh, que sí, sí. se sap, sí, sí. esa és la, la es qüestió. Es combina ja les després. coses, eh? es combina la tradició, el buscar les coses i també la part lúdica, que la qüestió de saraos, sí. d'ajuntar a tota la gent, gent que sap millor ballar, altra gent que sap més ballar, sí. inclús fer balls col·lectius, ah. balls de, de rogle, que diguem, per a que gent que no sap ballar puga participar també en, en la qüestió de la passió de la dansa o del ball en si. No? Sempre, estan, sempre estan els acompanyants, perquè n'hi ha molta gent que balla a veure, a veure mateixa, el teu home no es balla a No. En, atre, en, en, en l'escola de Xàtiva que estava comentant Adès, sí. en, a des, mm. a Xingandia hi ha molta gent que un o dels dos de la parella es va llaur i l'altre no. Normalment ah. sol ser la dona. Però n'hi ha molts homes sofridors del folclore sí. que van... A, Saps? Van perquè Remulta, els a lo no. millor els agrada, els agrada la música, els agrada els però ells no ballen. Sí. Entonces, aquestes coses del Ball de Roc, les que estava dient Claudi, pues fan que aquesta gent que no es balla ora que se sume. Que se sume i que s'ho passe bé i sí. que, i, i, a més, si jo sempre estic passant molt bé i el meu home va darrere de mi, només acompanyar-me, doncs al final té... No, clar, és el comboi, que acabi, a, que acabi apuntant se apuntant el comboi sí. de, la, de la dansa, sí. en aquest cas, és. del grup de danses, brials i postisses. Parlant tu poden estar que estàvem comentant, sí. no deixar de nomenar el que és el corpus de la tia, també, ah. Uh -huh. pues, el corpus, en el seu lloc, que és un, una cosa que està perdent-se molt, però bueno, cinc dia, cada viatge, pareix que vaig a un poquet també. Costa més. molt de... I costa molt de recuperar i de No és que ho portem a això és una cosa que ho portem entre tots els grups de Gandia i intentem, sí. intentem portar-ho abans. Pues a veure si la gent s'anima un poquet sí. i... Sí, des d'així fer una crida a tot ah. aquell que estiga interessat. Les dansetes de corpus són dansetes molt senzilles. Entonces... Sí. Eh, si que és d'escola seria Xiquets molt des... important. eh? el, nostre, el nostre minuts. somni en realitat seria que cada col·legi de Gandia eh, fer a càrrec d'un ballet. Vull dir, aquest xiquet, quan arriba a tercer curs o a quart curs, o a quart curs, eh, ahir, en aquest col·legi, fan el ball de les pastoretes. O en aquest col·legi fan... Això ho, ho, vam intentar quan jo estava en Roig de Corella i no es sí. va poder aconseguir. Uh -huh. I, perquè pues no és una esperem, feina va. de fer-ho per un any, és, pa, és una feina de fer-la durant molts anys, però sí. clar, hasta que el primer col·legi no es faci l'ànimo i traga un grupet de 8 xiquets o xiquetes, o més i traguen un ball, mm. perquè des de xicotetges des de on comença. Clar, I això es evident. fan a tres pobles, nosaltres ho hem vist, i seria una il·lusió perquè, clar, per traure eh, set o vuit balls que al final traguem en Gandia, ens costa moltíssim. Molt pues, per, en, en aquesta crida posem el punt final. Que bé, sí, que s'acosten una... a la placeta, tot aquell que vulgui col·laborar, que allí tot el món... tenim Que s'acosten a on? A la placeta d'Escolomets, a l'antiga biblioteca. No, a, no sé si no... Uh, sí, sí. en el... No, que és la seu de la Junta de Districte del Centre Històric, pe, la pe, plaça d'Escolomets, la plaça Jaume I, número 7, pe, pe, pe. que allí fem també l'ensenyament, que és important, en la nostra tasca del grup de dansa, l'ensenyament és molt important, que tinguem mm. a Paqui com a mestra, a Domingo, a Maria, i i, i la qüestió és que no cal ser eh, del grup per a vindre a ensenyar-se a ballar. Eh? Sí, que poden, en la nostra pàgina web, de, va dir. Eh, pàgina web de, en el Facebook de Briars i Postisses ah i a través de, de, del correu electrònic briarsipostisses arroba gmail.com o, o anar a la seu de la plaça de Jaume I, número 7, i contactar amb nosaltres. Perfecte, anava no a preguntar-ho, però ja, ja he posat Si algú està veient o si li entra gana, ja ha un... Vaig a aprofitar i faig una altra crida, que perquè jo segur fallera molts anys i els fallers se podien animar, a, a, a aprendre també danses o per lo menys fer els grups de xiquets per a poder participar en València, que jo tinc també molts amics que són fallers i en València sí que està molt establit. Està molt vinculat, en, cada, en cada falla normalment tenen un grup de dansa valenciana. Sí. I els fallers que saben fer moltes coses i les fa molt bé quan s'empenyen, pues, que s'animen. Perfecte. Pues ahí, a buen entendedor pocas palabras. Ahí queda. Esperem que que al mes esta charreta servisca per a donar una spenta a a tota esta tradició que ve de la mà del grup de danses Brials i Postrises. Brials i Postisses, és la clau per a trobarlos en les xarxes socials i si no, pues vaig en la presentació de colomets i ahí és es, ahí estaran. Moltíssimes gràcies, eh, Claudi, Aure, Paqui, Domingo, representació del grup de danses Brials i Postisses i a seguir disfrutant i a treballar sí. per la nostra tradició com a poble. Gràcies. Gràcies vale, a vosaltres. Posem el punt i seguit al test de magazín a Talessa Fort i ara, com veuen, en centres d'edat, fixa't al Saló d'Actes de la Biblioteca Central de Gandia. Anem a visitar, de forma metafòrica, l'Agència Espacial Europea, el centre que està ubicat a Holanda, que està centrat en el treball més dedicat a la investigació. I si recordaran, un jove de Gandia, Ivan Herrero, ja va passar per el magasin de Tresafor fa uns mesos eh, per a contar-nos la seva experiència pel que fa a la primera estada en aquesta agència estatal europea a Holanda de la seva tesi doctoral. Doncs bé, ja ha encara a la recta final d'aquesta tesi que ja l'ha enviada i està a l'espera i volem rematar un poc la seva experiència. Ivan, bona vesprada. Hola, bona vesprada, Daniel. Bueno, com deia, ja has fet les dues estades en, en Holanda, a l'Agència Espacial Europea. Eh, anem a centrar-nos perquè a recordar a la gent, que ja en aquella primera entrevista que el van fer, van parlar del teu treball, de la tesi, que era resumint, era l'estudi de sistemes de reducció de soroll aplicat a les primeres fases del llançament de, de coets. Ja s'ha enviat la, la tesi? Sí, els eh, resultats que teníem, que havíem de treure ja estan, n'hi bueno, ha alguna coseta més per a polir, però bueno, el, que és el, el bloc principal de la tesi ja està escrit, ja s'ha enviat per a, per a revisar, i, bueno, ara falta que s'accepten, aplicar els canvis corresponents sí. i ja ella ja Però... es defensarà la tesi. Eh, eh, jo suposo, tu tens plena confiança, no? que, que el resultat, tot el treball que has fet, perquè tot va començar en octubre del 2015 eh, i ja des del primer moment em vas prendre contacte amb l'Agència Espacial Europea. Eh, el balanç que faries eh, després d'aquests quatre anys i un parell de mesos, quin balanç faries de la teua experiència tan professional com personal, perquè traslladar-se, compartir en altres persones també és una experiència personal, un balanç. Sí, veure, el, el balanç que puc treure és molt positiu. Vull dir, al final, l'Agència Espacial Europea obri moltes portes a nivell professional, però ja no únicament sols a nivell professional, perquè queda molt bé tindre en el currículum. Agència Espacial sí. Europea, però... Sona, dir, sona, molt bé. Sí. Eh, però ja a nivell, a nivell personal el fa créixer molt, perquè anar allí és com anar a una, a una miniciutat. Vull dir, al final sí. és, són més de 2.000 treballadors, cadascú d'un país diferent, i al final coneixes gent, tens opció de col·laborar en, en, gent molt interessant, i al final això sempre aporta i fa créixer, tant a nivell personal com professional. jo comentava, i t'ho preguntava abans de l'entrevista, per, a, per a no clavar la pata, eh, que en, en Holanda, el centre d'Holanda, és el que està centrat en el treball d'investigació, i hi ha més centres, no? altres més administratius, però són diversos centres, tots de la mateixa agència estatal, i tu també el que se centra en la investigació. Sí, correcte. Jo estava en el centre on estava jo, és el que es diu STEC, que és Centre d'Investigació i Tecnologia Espacial, uh -huh. però després a banda tenen altres eh, centres que són més orientats, com dius, bé a, a temes administratius o altres tipus de, sí. de tasques. Clar, eh, com deia, ja s'envia la, la tesi, eh, suposa que eh, plena confiança en que arribarà a bon terme. Sí, a veure, això els resultats ja uh -huh. <laughs> estan comprovats, ja s'han optat, eh, s'han fet models teòrics, simulacions per ordinador, s'han mesurat experimentalment, vull dir, són resultats ja sòlids. Sí. Ara el que falta és que eh passar el procés de revisió corresponent perquè per temes de qualitat eh, sempre la tesi doctoral ha de passar per un tribunal, per uns avaluadors externs a la universitat, que són els que donaran validesa al, al treball que s'ha fet i proposaran millores en cas de que, de que ho consideren. Eh, bueno, parlem que tu estàs, és, eh, estàs com a investigador del campus de, de Gandia, anem a situar en el campus de Gandia de la, de la Universitat Politécnica de València. Mm, clar, Segona estada, ja vam parlar a tu després d'una primera, en aquesta segona estada, eh, quines eren les línies de treball? Era seguit la mateixa línia o canviava? Com com estàvem en una fase diferent del treball, eh, la, la, les tasques que s'ha de fer allí eren diferents. En, les, en la primera estada que vaig fer eren més simulacions per ordinador i anàlisi de resultats i en esta era més, com ja estava en la, en la recta final de la tesi, principalment vaig dedicar una part del temps a escriure el, la, el que s'anomena el, el manuscrit de la tesi sí. i una altra part analitzar unes dades perquè allí tenien unes dades que per temes de confidencialitat no podien eixir d'allí, aleshores l'única forma d'analitzar-les era anar allí físicament i fer l'estudi allí. Aleshores, principalment dos, dos tasques. Tu, tu, acabes de dir simulació per ordinador, que quan jo he dit que és eh, reducció del solo i aplicat a, la, a les primeres fases de llançament de coets, que ningú s'imagina que tu estaves allí eh, en el coet físicament que, que, físicament que llançava, sinó que tot era simulació eh, per ordinador. Clar, allí el, el llançament d'un coet és, és, un molt complicat i al final des del punt de vista acústic és un entorn molt, molt complex. Primer comencem per sempre el que acabem de fer a la tesi, que és una prova de concepte, que és el, un sistema a escala de laboratori. Claro. Després hem fet un sistema un poc més gran, bueno, un poc més gran estic parlant d'un metre i mig de llarg, aproximadament i mig metre d'altura, que és, és, són encara manejables per estudiar en condicions controlades. Sí. I després ja en molta més investigació ja podria arribar a aplicar-se si tot va bé. Mm -hmm. Tu tens el màster en enginyeria acústica per a la Universitat Politécnica de, de València. Eh, ja en el 2014 eh, tu vas rebre un premi Andrés Lara eh, per als joves investigadors eh, que ahir també mmm, havia, es parlava de, del soroll també, però relacionat amb el sistema d'injecció d'aigua. Després vas canviar, es manté el tema del concepte de l'acústica, però tu tenies molt clar no?, que, que anaves per aquest camí. Sí, i aquest projecte, el, el tema de, de la, dels sistemes d'injecció d'aigua ja anava un, més o menys orientat a l'ESA. Ah. Volíem veure si podíem controlar quina era l'absorció de l'aigua modificant en un sistema que, que tenia uns injectors que ens permetia controlar el tamany de gota d'aigua, la distància entre, entre capes d'aigua, i després ja vam veure, van treure els resultats i després vam veure en una altra línia d'investigació més basada en, en els que s'anomenen metamaterials sí. en eh, un sistema que podria ser més eficient inclús podria combinar-se en el sistema d'aigua un no és exclusiu de l'altre. Ah. Eh, bueno, tot això el porta a conèixer gent eh, i fins i tot a participar, eh, per exemple, aquest estiu en l'àmbit universitari del campus de, de Gandia, has participat en unes jornades eh, on es parlava sobre el medi ambient, eh, en una taula en concret eh, que era el soroll i les emissions atmosfèriques, eh, parlar d'aquesta emissió energètica, eh, d'energia que fa pues, tot ahir, a partir d'ahir la contaminació del, de l'aire, Clar, el fet d'aportar, eh, ja com a investigador del campus, això ja una experiència també molt positiva. És clar, tot el que siga a contribuir al coneixement sempre, sempre és una experiència positiva. Al final són dos camps diferents de l'acústica, un és més aplicat al desenvolupament de materials i un altre en aquest cas seria acústica ambiental, però els dos són, són igualment importants. A més, eh, jo abans del doctorat ja havia tinc l'oportunitat de treballar en una empresa, en la, en la branca d'acústica ambiental i urbanística, mm. aleshores sempre m'ha agradat tornar un poquet a recordar aquests conceptes. Sí. No? Un poc. Escolta, I una poc ara ja, per anar rematant aquesta xerradeta, eh, ja en la primera entrevista tu vas plantejar eh, de cara al futur professional, si ja t'havies plantejat alguna història, clar, ara ja el final de la tesi doctoral està més, més prop i crec que ja comences a tindre en compte aquest futur professional que crec que ara, com que comentaves abans, si passa per anar fora, millor que, que si a, a casa, no? Sí, m'agradaria encara que siga tindre l'experiència de poder anar fora una temporada, o, o llarga, curta, ja veurem com vénen les coses, però clar, en la primera entrevista encara faltava temps per acabar la tesi i no m'ho plantejava. Ara sí que ja estic eh, buscant opcions, ja sigui en empresa privada o en alguna postdoc, a lo millor en alguna universitat, però sí que m'agradaria, estic mirant principalment per, per Europa, per tindre l'oportunitat d'eixir fora i conèixer com es treballa en altres, en altres llocs, que també és, és important. Cada vegada, suposo que és conscient, eh, que és una, eh, és una sort el fet d'encertar, de, de em, encertar, quan estàs fent alguna carrera, encertar la matèria eh, que t'agrada i que després, conforme vas avançant en aquest procés de formació, el dones compte, que suposo que és el teu cas, que cada vegada que t'agrada cada vegada més i que vas, cada vegada ho tens més clar, això és una, un goig. Sí, la veritat, totalment. Jo en el meu cas ho vaig descobrir més per casualitat, vull dir, jo mai vaig dir vull que estudiar acústica, de fet vaig acabar la carrera i no sabia molt bé què fer i, i em van parlar del màster en acústica i vaig dir, ostres, pues això és, és interessant i vaig entrar perquè algú em va parlar i, i, i em va agradar el tema, però no, no ho tenia molt clar. I, i jo suposo, eh, eh, um, Ivan, perquè així jo tinc frases, per exemple, una prova de concepte per entendre com funcionen determinats sistemes i així obtindre un disseny que maximitzi l'absorció del soroll en un tram de freqüències el més gran possible. Molta gent dirà, què acaba de dir aquest xiu? Jo suposo que, que les teves amistats més properes ja estan acostumades i saben perfectament el que estàs treballant i el que tens entre mans, no? O no, no. o no. <laughs> és conscient que és un sí, poc... Sí, sona un poc... No, no és el normal que digues, eh, a què et dediques? Jo sóc abogat, o sóc, val, dir sóc investigador o em dedico a la investigació, però explicar concretament el que fas és un poc més complicat. En aquesta frase al final el que volem dir és una prova de concepte, és el que havia comentat abans, és a escala de laboratori, un sistema menut, i eh, d'un sistema que ens permeta absorbir so. Vull dir, nosaltres al final el que hem treballat ha sigut en uns sistemes que tenen una sèrie de, de propietats i combinant diversos elements d'aquests sistemes, el que fem és augmentar el rang d'absorció de, del conjunt. Ah. O sigui, sea, forma, en un únic sistema absorbiríem a una freqüència, si combinem diversos en la geometria correcta, podem ampliar-ho. Ah. I aquest resultat final de l'absorció de soroll, tots són beneficis. Sí, en, en principi pot donar-se el cas de que sigui algun sistema que absorbisca a unes freqüències però que per contra amplifiqui a unes altres en el nostre cas no, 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 ha sigut així. La feina ben feta. Ah, esperem que sí, va. Molt bé. Eh, Ivan Herrero, gràcies per la nova visita per segona vegada a de Magazine a Teresa Fort. En dona bona per, per la tasca que has desenvolupat. Pues ara ja s'ha enviat la tesi doctoral. Quan arriba el moment, a defendre la de la millor manera possible i això ja està ahí, i a partir d'ahí pues, doncs ja, ja, parlem a veure per on va el, el futur. Enhorabona. Moltes gràcies, un plaer com sempre. Posem el punt final. Al test de magasin a ja sabem, volíem, eh, ens agrada recuperar temes per a tancar-los i actualitzar-los, i era el cas d'este jove de, de Gandia i Van Herrero. Per a esta part, no res més. Gràcies un dia més per la seva companyia i si tenen ganes de més, ja saben, on trobar-nos? Ah, sí, a Telesafor.